Amics i amigues universitàries, en la tercera setmana de competició dels Campionats de Catalunya Universitaris per equips 2020 va debutar ahir el futbol 11 femení com a modalitat en aquests campionats. Recordem que d'aquesta manera s'elimina el tradicional futbol 7 per tal d'assimilar-se als campionats d'Espanya. Les 6 universitats participants que conformen un sol grup van disputar un total de 8 partits on van posar tota la carn sobre la graella en el camp municipal de futbol del Poliesportiu Olímpia de Sabadell, instal·lacions que utilitza el Centre d'Esports Sabadell i les categories inferiors de la Federació Catalana de Futbol. A falta de la segona jornada, que es disputarà el proper dia 11 de febrer i on es decidiran els quadres de semifinals, el grup únic queda liderat a hores d'ara per la Universitat de Lleida, l'actual subcampiona, amb un ple de 3, un total de 9 punts amb 3 victòries, seguida de l'actual campiona, la Universitat de Barcelona, amb 6 punts. Destaquem alguns partits de la jornada, com el partit inaugural entre la Universitat Pompeu Fabra i la Universitat Ramon Llull, que han acabat quedant 4-3, o la remuntada de la Universitat de Lleida, que perdia 1-0 contra la Universitat Ramon Llull i ha acabat remuntant per 1-6. Recordem que la igualtat ha sigut la tònica de la jornada, on hi ha hagut fins a 4 partits on s'ha acabat imposant per la mínima, amb un marcador de 1-0. Recordeu que avui és el torn dels nolls amb el futbol 11 masculí al camp municipal d'esports del Poliesportiu Olímpia de Sabadell. A partir de les 9:30 us hi esperem i, com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials dels Campionats de Catalunya Universitaris o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya Universitaris 2020.